Enorme. Los túneles tienen kilómetros. A saber qué están preparando los goblins. Será mejor descender y echar un vistazo. Por lo que veo, han puesto unas buenas barricadas. Habrá que buscar otra entrada. Si nos dividimos será más rápido. Vayamos por el norte, este y oeste por el bosque. Yo iré por el bosque. Vamos, Nak. Hola a tots, benvinguts a la nova entrega del canal de YouTube d'Actitud Lúdica. Si voleu visitar el blog, actitudludica.com, i ens podeu seguir a Twitter, a Facebook, a Instagram, i ara, bueno, des de fa relativament poc, ja vam publicar un parell o tres de vídeos a YouTube. Aquesta nova entrega us presentarem Nak. Nak és aquest joc que és un dels pocs que va sortir amb l'aparició de la nova PS4. Aquell 29 de novembre podíem comprar la PS4 amb relativament pocs jocs, 3 o 4, no masses més. I dintre d'aquest petit catàleg de 4 jocs, potser l'únic o dels únics, perquè el FIFA, doncs, al ser d'esports per tothom, dels únics així per tots els públics i que agradaria més o menys de petits adults, va ser aquest joc, no? Aquest joc és un joc de plataformes, com veurem, és un joc entre plataformes o beat 'em up, és a dir, anar golpejant enemics i anar avançant per zones, on ens situa en un món imaginari que és una barreja entre fantasia. Cuidado, Nak. Estos bosques están repletos de criaturas peligrosas. Tendremos cuidado, pues. Una espècie com de fantasia amb goblins i castells, però també tenim avions i canons làser i robots, així que és un món inventat. I on controlem aquest petit golem fet d'una espècie de relíquies que diuen, en les que sumant peces el farem, bueno, som la versió més petita és aquesta i el podem fer gran com un edifici. El joc és un joc que no destaca gràficament, tot i que està prou bé. Mireu la il·luminació, ombres, la vegetació del bosc, és un joc, en aquest sentit, molt bé. No pretén ser un gràfic realista, com vam veure a Killzone, però sí que sembla, doncs, una pel·lícula d'animació de Pixar. De fet, la història i les escenes cinematogràfiques que trobem bé ens ho recorden, no? O ja veureu com que sembla una pel·lícula d'animació de Pixar. No seria una pel·lícula d'animació de Pixar massa adulta, però bé, és un joc i el que es tracta és jugar. Com a joc de plataformes anirem per molts entorns diferents, boscos, naus, mines, castells, fàbriques, molts entorns diferents, però veureu que en si tots s'assemblen molt, no? És avançar per passadissos, que es diu, de passadís tancat. No tenim massa diversificació de camins. Mira, hay una vieja construcción con reliquias en su interior. Ara veureu que si golpegem aquí acumulem relíquies, ens fem una mica més grans. Bé, com dèiem, sí que hi ha diversitat d'entorns, però tots s'assemblen una mica. Per tant, fa el joc un pèl repetitiu. Però bé, és la fórmula bàsica d'un joc de plataformes. El fet de capta el jugador per això, de tenir afany per seguir avançant i descobrint zones noves. Per molt repetitiu que sigui, és molt força entretingut. A nosaltres ens ha entretingut força, per dir-ho d'una manera. Bueno, anem avançant. Hi ha diversitat d'enemics. Primer goblin. Ja veureu que és força fàcil. I ja l'últim cop el podem veure en càmera lenta. Aquests detallets estan bé, són curiosos. Però fora d'aquí no veureu. Activem les trampes, així estem tranquils.
i amb aquests cristalls podem fer atacs de poder com aquest. Ja hem dit que gràficament no és espectacular, però sí amb una cosa fa que sigui un joc que potser no podria fer funcionar la PS3, que és amb la gestió de partícules. És el fort d'aquest joc. Aquest joc dona tot el seu èmfasi en això. Què és la gestió de partícules? Doncs tot això que heu vist d'acumular cristalls, de com quan ens maten ens desmuntem a peces, com es gestiona tot això, no? Golpejar roques i que es desfagin, aquestes peces que ens fan fer més grans, doncs tot això és l'anomenat gestió de partícules, on s'hi trobem una força gràfica per moure polígons i bastant important. El joc és una creació bastant personal de Mark Cerny. Mark Cerny, per qui no ho sàpiga, és... Un segon, que això s'anima. Mark Cerny és un dels el creador del mític Crash Bandicoot del 1996 per la primera Play, per la PS1. Aquell joc va ser un abans i un després a les consoles, perquè era un joc que potenciava la PS1 a nivells espectaculars, tot i ser dels primers. Des de llavors que aquest home ha treballat per Sony i ho ha fet fins i tot sent parcialment culpable de l'arquitectura de la nova PS4. Per tant, és un home que ha fet un joc sent plenament conscient del que pot fer aquesta consola. I, com el primer Killzone que vam veure, els primers vídeos de YouTube d'Actitud Lúdica, explotava el nou DualShock 4 i les funcions tàctiques del pad. Aquest joc no explota la funció del trackpad del DualShock 4, però sí l'altaveu, on cada cop que acumulem relíquies se sent per l'altaveu, els cristalls aquests, ara ho sentireu. Poc, perquè n'hi havia pocs, però se sent. I ha potenciat la part més cooperativa del joc online. No és un joc que tinguem online, sinó que podem compartir peces que podem anar acumulant per construir objectes. I llavors, si ens falta alguna peça i algun col·lega té el joc i la té, ens la pot passar. Per tant, una de les coses que volia implementar PS4 i Sony era compartir coses a través d'internet i la PS4, i aquest joc ho potencia bastant. Tenim un cooperatiu, això sí, es pot afegir un col·lega i serem dos golems d'aquests repartint llenya, i bé, això és força interessant. Per altra banda, ara veurem un altre atac. Fins els ventilem. Aquest no ha arribat. Per altra banda, dir que el joc l'ha fet Mark Cerny, però l'ha fet en junt amb Japan Studio, i Japan Studios són els responsables de jocs com Rain, jocs petits però força curiosos, Rain o Gravity Rush per la PS Vita, o recentment Puppeteer, que tots els subscriptors de PlayStation Plus per PS3 el podeu descarregar aquest mes, junt amb Payday. Així que bé, és la garantia d'un joc que està assegurada. El que passa és que sí, us diem que el joc és molt interessant, és força entretingut, són 10-12 hores de joc. El que passa és que potser sí és una mica repetitiu, no? No ens aportarà res nou, no és un joc que ens aporti grans descobriments en el joc de plataformes, no aportarà res nou. És un joc que, tirant dels vells valors d'un joc de plataformes, és inevitablement entretingut. Així que, perquè si no és nou i innovador, ha de ser dolent, no? Vull dir, tirem de lo que ja sabem fer i descobrirem un joc com Knack, que Knack és entretingut per si sol. Doctor. Bé, com us he dit abans, és un joc que no... Si los rayos te detectan, te destruirán. Veieu, ara el Knack ha deixat les peces de relíquia i ara és de vidre. Per tant, els làsers no ens afecten.
però podem recuperar-lo en qualsevol moment. Això, que potser us sembla molt innovador, els que ja fa anys que jugueu a videojocs, us recordarà, per exemple, a algo com Marvel Madness, que era aquella boleta de mercuri, a la qual, canviant-la de color i de forma, podíem accedir a diferents zones. És a dir, està molt bé la idea, ens agrada molt, gràficament es veu de meravella, però, com hem dit abans, no ens aporta res absolutament novedós en aquest sentit. Bé, com veieu, el Knack ja és força gran i amb un cop ho traiem tot. Un altre cop làsers, per tant, just abans ens convertim en vidre i recuperem la forma. Aquí trobarem més peces per fer-nos més grans i aquí ens hem de fer petits perquè si no, no passem. Vaja, era una zona que ja havíem descobert en partides anteriors, així que ja no teníem res a fer aquí. Creuem per no activar l'alarma, ens fem més grans. Ens colem per aquí, mitja volta, recuperem les peces. Veieu que l'entorn és diferent, ara estem en una espècie d'una mansió, casa o el que sigui. El que passa és que la mecànica no deixa de ser sempre la mateixa, és anar obrint zones, esquivar enemics. I de mica en mica, sempre que anem avançant, el joc ens va proposant situacions noves. Doncs ara tenim això del làser, no? Ara tenim un Knack de vidre i podem creuar. Bien, Knack. ¿Cómo te sientes, Knack? Bé, hem vist el Knack convertit en vidre. Doncs ja us dic ara que n'hi ha un de fusta, n'hi ha un de ferro i es va fent gran. Es va fent tan gran com el que veieu ara, que és bàsicament com un edifici. Perquè veieu les dimensions del joc. Ara sí que potser veieu una mica més de lo que dèiem de gestió de partícules. I espereu-vos que es fa més gran. Evidentment, tots aquests petits homenets quedaran tritxats. Perquè en tenim de més complicats. Doncs ens ha donat un bons mastegots aquest, A veure si acumulem. Veieu aquí totes les roques que podem anar destruint, tot això. Gestionar tot això amb aquesta velocitat no és fàcil. És a dir, no està a l'abast de qualsevol xip. I la PS4 ho explota molt bé, això. Però, per molt petit, gran, de vidre o de fusta, com veieu, tots els cops són iguals. Sobretot això falla potser en aquest sentit, no? En la mecànica de que tots... Hi ha poca varietat en els cops. I sí que... En aquest sentit es fa, com hem dit sempre, una mica repetitiu. Estem avançant per un escenari gegant, com veieu.
típic moment de plataformes. On haurem d'anar avançant. Aquests no són fàcils. Carai. Veieu tots els milers de peces en la que s'ha desfet? Doncs tot això és la gestió de partícules que dèiem abans. No és gens... No està gens malament en tota aquesta... Els escenaris també, aquest és diferent. Acumulem més peces, es fa més gran. Aquest escenari és diferent, ens agrada. És una espècie com de... hem activat unes relíquies de les quals venim, però que no són massa bones, pel que veieu. Dintre d'un bosc normal, no? Acumulant més i més peces. Bé, era perquè veiéssiu un nac gegant i el fet d'anar jugant amb tot això, no? Cada vegada anem acumulant més i més peces. I enemics que serien impossibles de destruir. Ja veieu que amb el nac gran, doncs, amb el nac gegant, és molt i molt, molt fàcil. Robots que abans ens costaven moltíssim. Aquestes pantalles estan força bé, no? És un detallet poder inclús passar per sobre d'enemics que abans se't feia força complicat, no? Aquí sí que veiem un bon desplegament gràfic, El Sigilo, capítol 12. Hem dit que eren unes 10-12 hores i hi ha hi ha 13 capítols en les seves respectives parts. Veieu aquí els ventiladors ens empenyen. Això també ho havíem vist en altres jocs de plataformes des de fa molts anys. Anem acumulant peces. Ojo, que això no és fàcil. Ara estem en una fàbrica, o què seria... Bueno, ja veieu que és relativament fàcil i una mica repetitiu, com hem anat dient. Debían de tener prisa. Se olvidaron de poner el suelo. Som una nau. Tiene que haber algún dispositivo para los constructores de este palacio flotante. Ajá. Levitadores. Aquí está el truco. ¿Listo para probar? Uno, dos,
¡Salta! ¡Vamos, Knack! Cuidado con dónde pisas, Knack. Hay un buen trecho hasta abajo. Bé, en conclusió, és un joc que ja us hem dit, força entretingut, ens hem passat molt bé jugant, tot i no ser gens innovador en aquest sentit. Els gràfics estan prou bé, potser no seria un dels jocs que fan que et compris una PS4. El que sí és cert és que, bé, té petits detalls que sí que ens ensenyen algo que podem veure en un futur no gaire llunyà en nous jocs i que doncs no està gens malament. Tota aquesta gestió de polígons, partícules, tot això abans inconcebible, ara, com veieu, aquest joc les manega d'una forma molt fàcil, que ens surt prou bé. És bastant espectacular, com us hem dit, tota la gestió de partícules i de destrucció d'entorns, físiques i companyia. El joc recomanable? Home, cadascú... Si ets un amant de les plataformes, jo crec que no te'l pots saltar. Si no ets un amant del plataformeo, de salts amunt i avall i aquests jocs d'anar avançant o beat'em ups o plataformes, doncs, home, potser no tindrà massa atractiu. Això sí, a qui li caigui a les mans s'ho passarà bé, això, 10-12 hores de diversió senzilla. Així que, bé, esperem que us hagi agradat el vídeo. ¡Cómo mola! Estos levitadores son geniales. Ens seguiu sempre que podeu, sempre que podrem penjarem vídeos nous, així que fins la pròxima entrega. Salutacions i... salut!